per dur a terme des del voluntariat activitats de prestigi, difusió i promoció de la llengua catalana. Ell és Gavallí. Des de fa 35 anys és membre fundador de l'Associació Cultural Cap Vermell de Cap de Pere i responsable de la publicació de la revista amb el mateix nom. Voluntari lingüístic, llicenciat en Filologia Catalana, destacat activista sociocultural, també ha conreat diferents gèneres literaris que li han reportat diversos guardons. Per la seva intensa, mantenguda i admirable dedicació i perquè ha servit de mirall i d'exemple per generacions posteriors, el premi Aina Moll i Marquès és per Jaume Fuster i Alsina. Amigues i amics, bon vespre. Moltes gràcies a l'Obra Cultural per la concessió d'aquest premi que d'alguna manera lliga el meu nom a una nissaga que ha significat tant en el camí de la recuperació i dignificació de la llengua catalana com és la dels Moll Marquès. Amb el meu agraïment m'he de passar a compartir aquest guardó amb tots i cadascun dels membres de l'Associació Cultural Cap Vermell de Cap de Pere, des de l'absoluta seguretat que és per aquest col·lectiu que se m'ha concedit i que som aquí. Aquest dia és precisament un complet 35 anys de tasca informativa i de promoció de la cultura en català. Permeteu-me que també faci extensius el mèrit del premi a la meva família, en especial esment a la meva dona i al meu fill, ja que junts ens mantenim amb idèntica convicció i alts a la llengua catalana. Gràcies Maria Antònia, gràcies Pere, gràcies Toti. I no podria acabar sense recordar una figura que ja ha sortit a nit aquí, com és la de Climent Grau i Arbona, el qual faig responsable de bona part de les meves devocions i lleialtats lingüístiques i culturals. En Climent va ser una benèfica influència per a tots els que gaudirem de la gràcia i el profit de la seva amistat. Res més, gràcies una vegada més i amic tots, llarga vida a la llengua catalana. I arribem gaire.